Vine ajuda, necessito una transfusió de sang immediata. Quin tipus de sang té? No ho sé. Porta'm una bossa de ser negatiu. Ara de la mà. Necessito una bossa de sang de tipus zero negatiu per la 93, urgències, habitació 13, urgentment. Hola, és aquí per donar sang? Sí, omple aquest formulari i dona les dades, sisplau. Jo no tinc el DNI, puc amb el carnet de conduir? Esclar, pots amb qualsevol document identitari oficial com el DNI, el NIE o el passaport. Aquí tens. Gràcies. Vale, aquí tens. Vale, doncs acompanya'm aquí a la sala de donar sang, sisplau. Vale. Hola, com estàs? Bé, però una mica nerviós perquè soc defensiu. Pensiu. Bueno, no et preocupis. És la teva primera vegada donant sang? Sí. Sí? Va. Que sàpigues que quan dones sang salves 3 vides. Sí, és el correcte. Molt correcte, sí. Miri, ets zero negatiu, donant universal. Que bé, soc d'un universal. Sí, vol dir que pots donar a qualsevol altra persona de qualsevol tipus. No ho sabia. Com ho trobes? Bé, estic orgullós d'haver donat. Gràcies. Trobes res? Merci. La donació de sang és un acte solidari i de participació ciutadana. Per al donant només és un moment, però per a molts malalts pot suposar tota la seva vida. Si tu dones sang en aquest precís moment, podries salvar la vida d'un pobre home o dona que ha tingut un accident. Qualsevol persona sana entre 18 i 70 anys que pesi més de 50 quilos pot donar sang a qualsevol punt de donació de sang disponible a prop seu. Dona una gota, salva una vida. Aquí tens una sala. Moltes gràcies. Dóna una volta. Salva una vida.